Què tal, com esteu? Benvinguts a la taverna del Barça. Escolta'm, això no se puede. Molt bé, avui tenim un canvi de guió a última hora perquè de cop i volta Leo Messi aterra a Barcelona, se'n va al Camp Nou i ara explicarem cosetes. Bé, segons un estudi rigorós que he fet mentre estava fent l'esmorzar, el Barça només sap jugar partits que duren emocionalment 3 vides. A Vigo, primer part boníssima, segona part respirem, sisplau. Lewandowski va dir prou drama i va fer un hat-trick com qui arregla una persiana en 5 minuts. Lamine Yamal segueix sent... No hi ha manera de que diguis Lamine Yamal bé. És igual, no tinc cap intenció de dir el seu nom bé. Segueix sent quasi menor d'edat, però juga com si estigués cobrant pensions ja. L'únic drama, la vermella de De Jong, que ens complica la setmana. I ara la pregunta del milió. Això és recuperació real o només ens hem pres un ibuprofè emocional? Mai hem marxat. I Messi, que torna a casa. Això és millor, eh? A més, és una notícia fresqueta, eh? Deixa'm presentar. Sí, però quins nervis. És que, a més, la senyora Sardà acaba de deixar aquí una bomba informativa, no? Diu, tu ja saps, que la meva família són els que van fer la darrera reforma del Camp Nou? Dic, sí, hòstia, és que tots són primeres notícies en aquí. Bé, avui Aina Sardà, Oriol Clavell, la Cora Lavedra, i avui ens acompanya l'Aleix Parisser, presentador i director del programa Tu diràs de RAC1. Ets director també o no? Sí, és de tot. Tot el que sigui per cobrar més ho soc, val? Director, presentador, coordinador i editor. I editor. I editor, tot, sí. Molt bé. I quan acaba et quedes a rentar l'estudi també, sí, o no? també, per cobrar el plus, sí. Perquè, escolta'm, Aleix, si fossis només presentador i no director, la diferència de preu és molt substancial. I tant. Sí. Home, les responsabilitats es paguen. Clar, sí, anava a dir això. Canvia molt? Canvia molt. Has de ser coordinador, productor, director, presentador i editor, per tenir tu tot. Molt bé, per aquells que no sàpiguen qui és i què presenta, que deu ser molt pocs, doncs és un programa que es parla el 99% del Barça i un 1% de les coses, de tota la resta. Bé, l'Aleix fa molts anys que està amb això dels esports, és gran professional i millor persona, i la veritat em feia molta il·lusió que poguessis venir a la taverna al Barça amb tots aquests periodistes que van passant per aquí. I et puc fer una pregunta directament del programa d'ahir, per exemple. Sí. Perquè, clar, quan passa el que passa ahir, que s'ajunten els elements i el Madrid, pam, i el Barça puja, clar, aleshores... Ha passat poc aquesta temporada. Ha passat poc. Però llavors, jo el que acostumo a fer, perquè sóc molt fidel del Tu diràs, el que acostumo a fer és xiringuito. Primer veure la bilis, com es posen dels nervis, com es foten d'hòsties, i després, ja quan vas a dormir, em poso el Tu diràs, al podcast, i la pregunta era aquesta, si noteu aquest ball de diferència amb els podcasts quan hi ha aconteixements d'aquest tipus. Sí, doncs sí. Quan el Barça va molt bé, com l'any passat, que ens vam quedar un trist d'arribar a la final de la Champions, l'audiència puja perquè la gent va calenta i té ganes de consumir més barcelonisme. I, en canvi, quan va malament, és cert que hi ha un sector d'oients que volen sang i que volen sentir la crítica i que et fotis amb De Jong i amb Lewandowski si està bé i amb l'altre, però baixa el consum. I ho notes molt. Curiós, quan el Barça no guanya, les èpoques de Xavi, per exemple, que no van ser bones èpoques, notes que baixen una mica les audiències. I, en canvi, l'any passat va ser descomunal. És que, a més, et dic una cosa, quan no t'agrada especialment el futbol que fa el Barça, fa mandra reviure el que has vist, que és zero. Sí, però a vegades busques respostes, també, no? No, però quan el Barça fa coses, tu vols tornar a escoltar que hi ha hagut un hat-trick. Podem entrar a la xitxa? Uau, és que hi ha tantes podem coses entrar a la avui. xitxa, sisplau? Tenim 2 hores d'estudi, si us plau. No. D'entrada, Aleix, tu, des del teu punt de vista, que vius molt la passió del Barça, com estàs veient aquesta temporada? Com s'està vivint això des de la ràdio més escoltada del país? Doncs que el Barça no acaba d'arrencar, però crec que, tot i no acabar d'arrencar, estem a 3 punts del Madrid i a la Champions portes 2 punts menys que l'any passat a la jornada 4. Per tant, no estamos tan mal, que diria la Porta. Perquè ara, quan tornin els lesionats, jo crec que això ha d'anar a més. És a dir, que el Barça, fent-ho malament, està allà optant a tots els títols, per què no ser optimistes, no? Home, és que et falta la columna vertebral, eh? Et falta, per exemple, Rafinha, Pedri, Joan Garcia... Clar, és que ens falta... I el millor de tot és que tu gires el cap i mires Madrid i tots són interrogants. El Xavi Alonso li estan fotent una canya que dius, de veritat, els diaris abanderats del madridisme li estan fotent una canya que em sorprèn. Perquè normalment, quan li foten canyes, que en Florentino alguna cosa així xiueja a l'orella dels editors dels diaris, perquè, escolta'm, ja el que diu el Florentino va a missa, per entendre. Però, entre altres coses, és que li donen canya perquè ahir no es va veure a Mbappé. Això és molt greu. És que depenen d'ell i del Courtois. Ja tindrem temps de parlar del Madrid
Madrid És d'aquí que una estona. mola molt parlar de quan el Madrid està... És que saps qui fa... Ditet a la llaga, mira. Saps qui falta, vist el que hem vist? Ara no sé si estaràs amb mi o no. Falta Íñigo Martínez. Sí, totalment, Falta Íñigo completament. Martínez. Sí, però és que ahir vam descobrir també quin lateral que tenim. És que, clar, Eric què hem de fer amb Garcia. aquest senyor? Què hem de fer amb l'Eric Garcia? O sigui, és increïble. Posició que agafa, posició que supera el teu antecessor. O sigui, és una passada, I aquest encara que tingui una màscara, que És no vegi bé i exacte. tot això. totalment. brutal, Si aquest Araujo home. continua a aquest nivell, jo jugaria amb Eric de lateral, Araujo, Covarsí i Valdés. Bueno, i el Totalment Koundé, que no d'acord. deia que volia tornar de central, doncs torna de central com vulguis. Però No, és que el Koundé, lateral, descansa. de moment a l'Eric, sí, perquè porta una temporada, pobret, el Koundé. Sí. Allò que diuen... No, pobret no, perquè a sobre es queixa, parla més del compte. No, Koundé, que et doni una mica l'aire, medita el teu comportament dintre, fora del camp, parla més dins del camp que fora. Fes algunes passarel·les de moda, si de cas. I ja tornarem a parlar, però és que esteu parlant d'Eric Garcia. Brutal, I de eh? Lewandowski, que molts el volíeu enterrar. Lewandowski és El increïble. tema Lewandowski, que el teníem cop de pala i al forat, i ara de cop i volta Clar, és que jo crec que torna a renéixer. l'hem enterrat molt ràpid a Lewandowski, no? I és un tio que li cauen els gols de la butxaca. Sí. Vull dir, és que sense fer res de l'altre món ja és el màxim golejador de l'equip, amb 7 gols, sense haver jugat sí, pràcticament, està havent estat lesionat. lesionats. En canvi, Ferran Torres ho ha anat jugant tot i també porta 7 golets, no? Vull dir, la diferència és aquesta, que el tio a la que té te les enxufa. Jo ara jugaria amb Lewandowski. I Ferran Torres ja tornarà a tenir les seves oportunitats, però és que Lewandowski, primer, que les defenses estan més alerta, perquè no és el mateix tenir allà Lewandowski que tenia Ferran Torres amb tots els meus respectes, no? Per tant, genera una mica de por a les defenses. I el tio està bé, ha tornat bé de la lesió, físicament se'l Però veu jo bé. crec que és molt important parlar de que és molt positiu dir que tornem a tenir el gran Lewandowski. Això no és negatiu i no hi ha cap problema amb Ferran Torres. És que hi ha minuts, desgraciadament hi ha tants partits, que hi ha minuts per tots. Per tant, és una grandíssima notícia tenir a dos jugadors, un més endollat que l'altre, però Ferran també està fent una bona temporada. I hem més alts i baixos, hem de recordar però- que Ferran Torres, la temporada passada, en alguns moments, ens va salvar de Sí, moments sí, complicats. va ser clau. I va fer el seu paper, i va assumir el paper No, i aquest any de també, salvador de i aquest any partits. també està fent els seus golets. El problema és que, clar, el que deia l'Aleix, el Lewandowski s'emporta 2 jugadors o 3, igual que el Lamine, llavors, clar, a davant van de puto cul. No, i Entre el Lamine, que Oriol. la Poblatge no sé on te l'ha deixat, perquè... Oriol, ojo, i com la pentina Bueno, clar, és Lewandowski que una amb el classe, cap? té una Sí, classe. És que t'has de callar i dir què vols, noi? Què vols? Vols renovar per l'any que ve? Renova, perquè és que ens sortiràs molt més barat, o sigui, ningú et pot assegurar aquests gols, encara que tingui 37, 38 anys. És important recordar que cada cop hem d'anar més a plantilles molt més llargues. Tenim molts partits i tenim molt poca pasta. Per tant, el que funciona, per poc que funcioni, imagina el que us dic, que es quedi. Però per què Sí, el veieu sí. fora, per exemple? Vosaltres apostaríeu que marxa, no? Alguns comentaris Sí. que he sentit per RAC1 teniu bastant coll avall que marxa. Jo crec que el club, si pot fitxarà un davanter una mica més jove, amb progressió o prometedor. No? I dels que estan al radar, qui t'agradaria que acabés a les files del Barça? A mi Haaland, però... Sí. però... Bueno, perdona. Sí, però no tenim pessetes. No, a veure, el president Laporta donava a entendre que tenia un somni humit bastant que podia ser real. Sí, l'únic és que o t'has de vendre un jugador i amb aquella pasta intentar fitxar Haaland i convèncer-lo, o si no, el Barça ara mateix ho té complicat. Per cert, no estava dins del menú del dia, però heu vist la pancarta que li van fer a Guardiola? Sí, pels 1000 partits, vols dir? Sí. Que li van fer una pancarta en català demanant que es quedés, no? Sí, clar, és que allà si no havien vist mai tan bon futbol ni guanyat tants títols... A la seva vida. Clar. Home, clar, que volen que És es quedi. acollonant. A pesar que des d'aquí ja l'hem enfonsat, a Guardiola. Des d'aquí som així, i hem dit, mira com ja no va bé, mira com se li està acabant la seva ja... aquest és any- que aquí tenim una facilitat. En rebentar-ho tot? Sí, tenim com poca Però paciència. jo crec que aquí, més que aquí a Catalunya... Conya, estàvem dient que Lewandowski el teníem enterrat. Per això et dic, és que aquí enterrem a tothom i els pobres els enterrem vius i després quan tornen a respirar aixequem una Però mica on la te treuen sorra i bilis, diem, sobretot ui, amb el Guardiola, amb en Pep, és a Madrid, sobretot. Sí, A sí, Catalunya però se l'estima sí. molt més que se'l pot estimar a Espanya, no? Vull Sí. dir, és que aquí a Catalunya hauria de ser Déu. Déu, sí, Déu. totalment. Aquest Sí, senyor, sí. i ja no només pel futbol, per tot el que fa pel país, per tot el que diu, per com xerra, vull dir, pel que va fer com a futbolista, Escolta, també. per com entrena, vull dir, 1.000 partits, n'ha perdut 128. De 1.000 partits com a entrenador, n'ha perdut Escolta'm, i 128. ara el Madrid no ha de jugar contra el City un dia d'aquests? Sí, el 10 de desembre. Al Bernabéu, el 10 de desembre. Oi. Bueno, escolta'm, lo d'ahir va ser una recuperació del millor Barça o només un miratge de... No, jo crec que a poc estan ajustant algunes coses. Per exemple, ahir a la tertúlia allà a RAC1, tu diràs, els analistes, que en saben més que jo, deien a la segona part ja has fixat que la defensa, el fora de joc, ja no estava a la línia del mig del camp, sinó que havien tirat... Anava a tirar enrere molts Però molt la sovint. resta també, a la
la segona part. A la segona part ja anaven 5 o 10 metres més enrere tots. Vull dir que no passa res, continua sent avançada, però no estàs a la línia al mig del camp, estàs 5 o 10 metres més enrere. Ara en parlarem d'això i Llavors, el debat que va generar després del partit del Bruges, perquè sembla que hi va haver-hi un mal rotllo. Però a veure, nois, és que què voleu? Ho volem tot, aquí volem jugar bé, jogo bonito, volem tiqui-taca, volem gols, volem joves, volem victòries, però a la mínima que ens posen una mica les cordes contra la paret ja sabem el que juguem, és un joc arriscat, però és que si no, guanyant xiularíem si ens tanquéssim darrere i fiquéssim 2 autobusos. Aquí diríem, això no és el futbol que volem, això no és l'ADN Barça... Això va passar amb Xavi, la Lliga de l'1-0 va passar amb Xavi, això una mica. Per tant, sí, tenim una mica de risc, però a mi, perdoneu, sí, davant del Brujas jo també volia cremar moltes coses, però a mi, jo és que ahir estava com perquè em veiessis, Badó? T'enamoraves de mi. Però és que, clar, Més. Cridat. Sí, ahir estava que ho donava tot. Veies el Lewandowski com pressionava, veies el Lamine com pressionava, com baixaven. Escolta, el Lewandowski va baixar a recuperar una pilota a la frontal de l'àrea. Rashford fins i I el tot. Rashford, exacte, el Rashford. És curiós perquè retornes d'aquesta... Quan vens d'una lesió, i a més una lesió que ha estat perllongada en el temps, que dius, com tornarà aquest? Valent també l'entrenador de posar-lo ja, i que volta el tio t'entra, te'n fot 3. Clar. Home, està molt bé. Sí. Ho tenia que tenir molt clar per posar-lo, i ell tenia que tenir molt clar que estava ja amb les aptituds suficients com per fotre un partidàs com el que va fer. Jo suposo que Lewandowski, al tenir una certa edat, tot i que és un prodigi muscular, perquè no sé si la Lewandowski l'ajuda o no l'ajuda, està fet un pinzell, deuen fer allà un treball de gimnàstica i d'estiraments acollonant, perquè el tio està molt bé físicament amb 37 anys i mig, però necessitava un temps per tornar després de la lesió muscular, que es va trencar en Polònia. Sí, però ara torna a marxar a la selecció. Tornen a marxar tots. No, i tenen Espera. un partit clau per anar al Mundial, eh? No em cremis això. No. No m'ho cremis perquè això... Però clar, es va lesionar a mi marxant, em té cremada, això. No, Ja en parlarem, ja sé. ara en parlarem. Jo no t'ho cremo, però estic cremada, amb això. I mira Vull dir que per que- cremar-me a mi... Però que està millor Lewandowski, sí. Va necessitar minuts a Bruges, minuts a tal, van entrant, i ahir, en canvi, ja el veus que dius, vale, torna a estar fi, torna a estar de cara a gol amb aquella xispa, no? Amb aquella espurna que tenia Lewandowski, i això és una magnífica notícia pel Barça. Jo crec que avui Lewandowski, evidentment, està acaparant portades i titulars, però també crec que és de justícia parlar de Lamine Yamal. L'hem cremat molt. Sí. L'hem criticat molt. Bueno. L'hem assenyalat molt. Sí. Jo no, Sí. Jo parlo per ser políticament correcta, Jo sí. Vale? Jo no. Llavors, ara què? Perquè si la seva vida nocturna, si la seva vida diurna, Doncs si la seva nova casa, ja em tenen el cap atxitxarrat... Ell es va equivocar una mica abans del Clàssic, fent tot això de la Kings League, i es va fotre en un merder que no tocava, i n'ha pres. Que ja vale amb els anys que té. No, i tu has començat el teu speech amb l'edat que té, que noi? ja vale amb l'edat que té. Sí, clar que sí, l'edat que té. Sí, però una cosa... ja. Però Si tu és el madur veies. per guanyar el que guanya i jugar al Barça i portar el 10, és madur per no fer Però, tonteries. Badó, Estic d'acord. ara fora conyes, però l'edat que té, però tu el veies ahir, com manava i fotia bronques en el De Jong, el Lewandowski, clar, dius, un tio de 18 anys Com va defensava? assumir un lideratge a davant de tots els jugadors que ningú li Però és que, deia escolta'm, res als comentaris que feia. Que prou, que sota el paraigües de l'edat de Lamine Yamal ens l'acabarem carregant. No, perquè ja us ho vaig dir l'altre dia, que estava ben fet el que va fer davant del Real Madrid. No, però aquí la culpa no és només seva. Jo us ho vaig dir aquí, també és del Barça, de la normativa que té el Barça. El Lamine Yamal no es va saltar el codi disciplinari que hi ha. Per tant, no va fer res mal fet. Fora de lloc, sí. Doncs aquí hi ha d'haver gent, que ho hem dit moltes vegades, ha de tractar que canvi la normativa del club. No és un tema d'exigències, de no pots... No, sinó que l'acompanyi, que l'ajudi, que el mimi, que no tingui necessitat... Què dèiem la setmana passada? Si Lamine Yamal, després d'un clàssic, hagués marxat a Milà com a entrenador Pep Guardiola, ara mateix està tenyint el cabell, ja t'ho dic. Perfecte, però i d'aquí és més culpa? Perquè ell va demanar permís al Barça per fer-ho. No ho ha fet d'amagatotis. O sigui, pensem bé, perquè clar, és molt fàcil ficar-li la cartereta. El que passa és que el Barça crec que tampoc sap ben bé com gestionar aquest crac amb aquesta edat. Potser que algú s'hi posi, eh? Per això et dic, és que la culpa no és de Lamine Yamal, Però té assessors no? coneguts, el Lamine, que... O sigui, se sap No. algú que el vegi per ell. El seu representant. Gent del seu entorn de Rocafonda. Però si és en Moja i en Soja anem arreglats. És el són Moja i els en seus Soja. assessors. Sí, de moment ell se'n refia de la gent del seu entorn i Jorge Méndez que li està... Però és que jo cada vegada que sento parlar del Moja i el Soja és com el Billy Manili. Jo no sé... O Barry Flappy, saps? Allò que, ostres, anem I t'he arreglats de amb dir, aquest i parell. dintre d'això són dos nanos encantadors, Segur. No, t'ho prometo, que no, que els conec personalment, que són dos nanos encantadors, però són com ells,
són joves, intenten mirar i procurar el millor per ell, però tampoc tenen o sigui, el que es diu avui en dia expertise per portar un tio amb aquestes condicions. Sí que és veritat que li procuren el millor per ell, perquè de debò, que si parles amb ells veus que es desviuen, per la Lamine Yamal. El que ha fet el negoci del segle ha sigut en Piqué perquè no sabia com col·locar la casa, mira, li ha col·locat en el Lamine, tu. Sí. Se li ha col·locat claríssim. Primer el fa anar a la Kings League, ho rebenta tot, li ven la casa, què més? Ha rebentat les audiències, que estaven bastant mortes, i el No, mortes tampoc. No, home, però escolta... Estaven de parranda. O sigui, les audiències no tenen res a veure amb el pic que van fer amb el Lamine Yamal, a més, a la setmana del Clàssic, amb tot el que comporta, i fins i tot també té el del Madrid, que aquell tio l'altre dia va fotre una jugada d'escàndol en la Kings League, és que jo soc molt malalt també d'aquestes coses. Però és que et passa el mateix, el Piqué el vau enfonsar tots i el vau enterrar en comptes d'escombrar-lo cap a casa, perquè és un tio que és un crac, amb els seus defectes. Mira Piqué, que té l'Andorra, i ara ha fet que l'Ibai també tingui un equip des de... A Rubí... L'ha agafat exacte des de baix. Perdó, és que hi ha tanta temàtica. En sèrio, 2 hores o me'n vaig? Tens sintonia amb el rotllo una mica, sisplau? Si tot va bé. Sí. Com que tot va bé? Però li encanten les sintonies de mal rotllo, ja ho sabem. No, a tu no. Dic, en el Barça. Tu ja sabem que no, que ja has vingut amb la camisa negra i fas una mala cara, no? Què t'ha passat aquest cap de setmana, carinyo? Ja t'ho explicaré amb calma. El Barça viu amb inquietud la nova convocatòria de Lamine Yamal amb la selecció espanyola, els problemes de pubalgia que el jove extrem arrossega des de la seva primera concentració al setembre continuen condicionant el seu rendiment i el club insisteix en la prudència i la dosificació del talent del jugador. No em diguis que no. Com que no? La pubalgia fa... O sigui, tècnicament el tio està perfecte, però hi ha moments que no acaba de ser el Lamine Yamal de l'any passat. No, és que Nico Williams, l'altre dia. Nico Williams, diumenge després del partit del Golàs, que va fotre... Nico Williams està prohibit en aquest programa. Té pubalgia i va dir, nois, jo he jugat aquest partit, però el que ve és possible que no el jugui. Per començar, parlar de la pubalgia ara, després del partidàs que va fer ahir, costa de creure que no torni a estar bastant al 100%. És cert que la pubalgia va i ve. És cert que algú jove com ell la pot suportar bastant bé, perquè et deixa jugar bé. La pubalgia, el que passa que et molesta, et fa mal, et toques, però et pot deixar jugar bé. El que ha de fer... Escolta'm... Marxa i deixa'm seguir parlant. Fem el que vulgui. No, ens anem tots allà, a la cúpula del Garraf, que si no vas a la cúpula del Garraf no ets ningú. No ets ningú. Es menja bé, per això. Amb la Nicky Nicole? Te'n vas a la cúpula del Garraf, que foti el que vulgui, la pubalgia, que faci... Bé, és igual. Bueno, és igual. El problema no el tens amb Lamine Yamal. El tens amb Filemón. Amb Mortadelo. Filemón. O l'aprenent. Sí, home, totalment. A veure, mentre Lamine s'enfronta a un nou repte amb Espanya, Jan Laporta i Hansi Flick segueixen de prop la situació i, sorprenentment, la selecció també ha cridat a files... Ai. Dani Olmo. Sí. A veure, Dani Olmo perquè va sortir ahir a jugar, perquè si no era un escàndol, Sí. Si no era un escàndol. Si Dani Olmo ahir Hansi Flick no hagués fet jugar perquè encara no estava en condició, o sigui, seria anar a la selecció, lesionar-se, anar al Barça, no jugar ni un sol partit i tornar a la selecció a jugar. Unes escorrialles de minuts a Bruges, no? Crec que va jugar, o contra l'Elx, i ja està. I ahir t'he de dir que ho va fer bé en una posició que no és la que habitualment l'havíem vist, que és la posició de Pedri. Va jugar més d'interior que no de mitja punta, i a mi em va agradar ahir Dani Olmo, perquè a més sortia fred, no s'ho esperava, i crec que va estar bé en la creació del joc de l'equip. És any de Mundial. És que no et diran que no. Els jugadors volen anar a Espanya, perquè és que potser no tornen a jugar un Mundial a la seva vida. I Dani Olmo ja anirà. Però Lamine Yamal, perdoneu, té la posició assegurada. Ell es pot permetre dir-li... No vengo. A ver, Jeta, vengo, però... Però jo crec que tot el que ha passat... Però me siento en el banquillo. Aina, De La Fuente i Flick, tot el que va passar amb les polèmiques, el merder del Barça, tot el ressò que ha tingut això en l'última aturada, n'han après. I ara, si es classifiquen a Geòrgia, no el farà jugar a l'altre partit. Jo crec que serà intel·ligent De La Fuente. No sé què dir-te, Aquest binomi intel·ligent De La Fuente és un binomi que no sembla que no... Si juguen res en el segon partit, no te'l farà jugar, home. No ho sé, també aquesta guerra oberta que hi ha entre De La Fuente i Hansi Flick, és que em dóna la sensació que ja només per tocar-li el vora viu i dirà, doncs ara jugaràs els 90 minuts. Però és veritat que el Barça com a entitat està afluixant l'any passat o temporades anteriors. La Porta estava com més en contra, que si federacions, que si lliga. I aquest any està una mica low profile, que se'n diu, perfilet baix, intenta sumar, no està de la banda rebel de Florentino Pérez, i crec que per aquest mateix motiu, diguéssim que entre tots intentarem no fer-nos mal. No vol dir que deixi, com deia l'Aleix ara, assegut a la
Lamine Yamal, però Lamine Yamal n'ha pres i si no es juga res no voldrà jugar tots els minuts perquè té molta feina al Barça, i dos, el Getas de seleccionador també ficarà una mica el fre de mà. Dit això... És que jo crec que l'aprenent, això del fre de mà, no va amb ella, perquè és xulos pelante, saps? És una mica... No, però Lamine els té també quadradets i Lamine ja no es deixarà infiltrar. Hi ha un tema que també és clau. El jugador que està seleccionat, sí o sí, per decret llei, ha d'anar. Ha d'anar-hi, però jo crec que una trucada, un pactem, un parlem... Però que a més a De La Fuente li interessa, si la selecció espanyola a Geòrgia suma els punts necessaris i matemàticament està classificada pel Mundial, en l'altre partit li interessa fer una gestió de vestidor i donar-li minuts a Aleix García, a Grimaldos, a jugadors que són menys habituals, perquè així pot anar provant. És un partit ideal per ells. Però jo li demanaria, sabent-me molt de greu per Dani Olmo, que no li doni minuts a Dani Olmo, perquè Dani Olmo és que de debò... Però li pot anar bé pel Barça com a rodatge, per quan no sé reprengui què la dir-te, Lliga. Quan va sumant minuts, pum, cau. O sigui, és una llei matemàtica. De cada dos partits se'n lesiona tres. Li hem de fer el tractament de Pedri. No sé què li van fer, però ara s'ha lesionat, pobre, però portava un any sense lesionar-se. A Olmo li hem de fer el tractament de Pedri. I un any sense lesionar-se, jugant-ho absolutament tot. Més de 50 partits consecutius. Això és una barbaritat. La pregunta seria, us fa patir que Lamine Yamal marxi amb la selecció? No. A mi no. Jo ara l'he vist bé i crec que n'haurà pres. A mi em fa ràbia, que és diferent. A mi em fa ràbia i em posa negre que se'n vagi amb la selecció. Ara, perquè a més ja ho sabeu, les aturades aquestes durant la competició domèstica em toquen molt els nassos. A mi els mundials m'encanten. A mi que es concentri tot l'estiu t'ho compro. Però és un coitus interruptus, i dos, per mi no són competicions honestes, perquè no pot ser que a Espanya sigui obligatòria anar amb la selecció i, per exemple, a França no. O sigui, les competicions han de ser justes. I no ho és, no ho és. Perquè no ens regim per les mateixes normatives. Anirem seguint la pista Lamine Yamal en aquesta nova convocatòria, i Dani Olmo també, i la resta de jugadors del Barça, que ha cridat el bo de la Fuente. Bo per dir alguna cosa, perquè estic generós. Luis de la Fuente. Això, el Luis de la Fuente, el molt bo. El Barça va tornar a trepitjar el Camp Nou divendres en un entrenament obert amb 23.000 aficionats. Va ser el primer contacte amb l'estadi després de 2 anys i mig jugant a Montjuïc. Tot i que les obres encara continuen, i continuen molt visibles, el camp ja deixava veure com serà la seva nova etapa. Vam poder tornar a escoltar l'himne del Barça al Camp Nou. Per cert... Una mica malament, el vam escoltar? Perquè jo suposo que la megafonia no deu estar encara... No, jo hi vaig anar, Ara. Problemes en tenim tots. I tant, però el so justejava, eh? Avui en el programa que fem a Ràdio 4 m'he assabentat, el Bon Dia i Bona Sort, m'he assabentat que... Tu saps què cobra de royalties al Barça l'any per l'himne? Hòstia, no. Cobra a 30 i escaig, 35.000, aproximadament. 35.000. 35.000 euros? Sí. Bueno. Sí. Mira. Saps què cobra el Madrid? A veure. De les glòries deportives, per aquesta... Allò que sona a l'efecte de disc, quan sona, que diu és bacon fregit. A l'efecte és de bacon fregit. 145.000 euros a l'any. Però és que ara... Això vol dir que el posen més arreu del món, l'himne del Madrid. No, perquè nosaltres el reprodueixen més. Perquè ara tenim... Porto l'escut al pit, aquest està sonant molt. Un dia de partit. Un dia... Home, aquesta no sé si ens donen royalties per un dia de partit o, pobret, la cançó que enviem a l'Espanyol a pastar fang. Perico, dime lo que se siente tener tu casa Cornellà. Bé, com que tu vas dir que no anaves perquè hi donaves les entrades al teu nebot, com que tu tampoc vas poder anar... No, jo tenia... Perquè tenies Tenia festa i havia de cuidar el petit. Que, per cert, enhorabona, que has estat pare. Sí, ja fa... Ja dorms. Ja fa 4 mesos, sí. Per tot Com es es diu? dona enhorabona, Es diu Pau. En Pau. Sí, volíem enviar un missatge al món, a veure si serveix d'alguna cosa i Molt tenim una bé. mica de pau. Quan fa que el vas tenir? 4 mesos. 4 mesos. Sí. Bueno, com a mínim es va signar l'acord de pau de Gaza. Sí, no? Tens tota la raó. Alguna cosa ha fet en l'any. Sí. I com que tu vas dir que li cedies les entrades al teu fill... I li vaig cedir 2. Però al final vas anar, també. I també hi vaig anar. Molt I bé, va anar el meu fill... Per cert, no sé si es pot dir aquí, perquè jo vaig flipar, un apunt. Clar, era allò a les 11 del matí, tots els nens allà a les 10 del matí. És a dir, tots els pares, l'escolarització és obligatòria, ens haurien d'enxironar a mi la primera. Per un dia no ha passat res. Va haver-hi un mal de panxa generalitzat. Una passa que necessitaves anar a prendre l'aire al Camp Nou. I les escoles, a les hores al dentista tampoc es pots escollir, vull dir, això va com va, m'entens? Va, qui va estar-hi també és la Mireia Ruiz, de la TDT a Catalunya Ràdio. Mireia, bon dia, què tal? Hola, com esteu? Molt bé, i tu, com estàs? Doncs mira, acabo d'aterrar de Vigo. Molt bé. Vas gaudir del partit ahir o no?
però, ostres, va ser una mica esbojarrat, aquest partit. Tota l'estona d'anades i tornades, i a part plovia molt a Vigo, plovia molt. En sèrio? I feia fred, també, no? No, feia un fred terrible, terrible. Anàvem amb 2 jaquetes i me n'hagués posat 2 més. Quin dia vas aterrar a Vigo, tu? Dissabte o ahir mateix? Ahir mateix. Ah, molt bé. Perquè si haguessis anat dissabte, hi ha una discoteca que encara no sé si encara existeix. A veure. Olímpia, que es deia Olímpia. No tinc el plaer. Jo vaig fer una presentació en aquella discoteca fa molts anys i només arribar vaig dir buenas noches a Corunya i em van dir de tot. Que a Vigo i a Corunya... Era una broma que volies fer per trencar el gel? O... No. Et vas confondre. Et vas confondre. Perquè feia presentacions a diversos llocs i portava una setmana viatjant per tot Espanya i quan vaig arribar ja no sabia si estava a Vigo, a Corunya o a Argentona, saps? Sí. I em van dir de tot. Escolta'm, què tal la inauguració del nou Camp Nou? Home, per mi va ser bastant emocionant, perquè sabeu què m'ha passat? Una mica aquell síndrome d'escàndal de dir, hòstia, aviam si encara se'm saltaran les llagrimetes, perquè ara entres, jo vaig entrar com per la primera graderia del Gol Sud, entres i és tot obert. Clar, tu entres i ja veus el camp, i abans eren com... era una mica més íntim, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, com més tapat, perquè ens entenguem. Sí, exacte. I va ser com, ostres, no pensava que tornaria, saps? Pensava que no arribaria mai al dia de dir algun dia l'obrirem. Bueno, estava dient la inauguració parcial, perquè hi ha molta feina a fer encara. Sí, va ser l'entrenament aquest, eren 23.000 persones, però, ostres, va haver-hi emoció, va haver-hi allò de dir, ostres, saps aquelles relacions d'amistat a vegades que fot no sé quant de temps que no us veieu, però, hòstia, aneu a fotre una cervesa un dia i és com si hagués passat una setmana? Sí. Era com, hòstia, fot 2 anys que jo no vinc aquí. Com pot ser això? Clar, és que és molt bèstia, perquè l'altre dia estàvem parlant que dèiem que hi ha molts jugadors, tots aquests jugadors estrella... Que no hi han jugat mai. No han trepitjat el Camp Nou. Bueno, van trepitjar l'altre dia per entrenar, però vull dir que fins ara no havien trepitjat el Camp Nou. Però jo crec que també una de les millors notícies ha estat, almenys jo ho he pogut comprovar per les fotografies i els vídeos que s'han vist, és que el Camp Nou s'assembla al Camp Nou. Que sempre tens aquella por de dir, hòsties, estic aquí i bueno, podríem dir que estic a la catedral, saps? Es veu més net, més polit, no? Perquè, clar, tot és nou. Molta més llum. A veure, si entres i no s'assembla al Camp Nou i a més ho trobes guarro... No, però que amb les obres sempre fas pols i no, ho han deixat molt maco. Jo ho vaig veure per televisió, que era preciós. Bueno, quan passes el cotonet, vull dir... No siguem primmirats. No, després podem criticar. Escolta'm, allà els 4 camions cisterna de multiusos van arribar, Aquells lavabos nets per estrenar, que és una meravella, estrenar lavabo, vull dir, no? Podem parlar, es nota que no veu anar en aquells lavabos. Sí, que no anaven bé la cadena. No hi vaig anar al lavabo. Veus? Pues és de les primeres coses que s'ha de fer. I què? Explica. Home, pues que diguéssim que el material es veia una mica de... Hem agafat coses baratilles, Sí. En Els sèrio? utilitaris, molt del que parlar. Clar, ja entenc que és que s'han de baratar costos, però, ostres... Mireia, Digue'm. les cadires, tot ho vas veure, la imatge visual, tot correcte? Sí, és que és una mica el que parleu, és el Camp Nou. És el Camp Nou, però una mica amb un rentat de cara. I poder, quan s'acabi la tercera graderia, deixarem de tenir aquesta sensació de uah, però si no hem fet res, si és el mateix camp de sempre, com pot ser? Jo ho vaig trobar fantàstic, ho vaig trobar a casa, és a dir, que no vaig tenir la sensació de uah, és un decorat aquí impostat perquè ara tot es globalitza i tot és el mateix. I tot... No, era el Camp Nou en essència. I no sé si les cadires estan una mica més juntetes, mira què et dic. Més petitetes, potser. És l'únic que vaig pensar. Més petites no, jo estic d'acord. O sigui, una de les coses que... Vaig fer diverses coses. Una és passar-me pels lavabos. 2 és mesurar el tamany del seient. I bé, sí que és veritat que estan més juntes i és molt... Escolta, això és molt important. Escolta... Sí, perquè... Home, Pel cul s'hi passarà moltes hores allà, saps? No, una s'hi passarà moltes hores i vols saber el teu veí que no sap si serà el mateix de tota la vida, quan d'enganxat estarà al teu costat. Us he de dir que la gent és molt fort perquè anava, és molt fort, no, jo també ho vaig fer això, calculant quin és el seu seient. Qui li tocaria? Perquè Helena Fort ens va dir que et tocaria... Amb un 80 i pico%. No, com a mínim en 3-4 metres d'esquerra, dreta, dalt i a baix estaràs assegut, d'on estaves abans. Perfecte, doncs la gent anava veient, i com han canviat també, això sí, les boques no coincideixen, jo crec que precisament per despistar-nos una mica i no busquis la teva boca, la teva fila, el teu seient, les files han canviat, la numeració, les boques també, i llavors la gent anava com una mica Google Maps, jo em seia aquí, pum. Doncs seria entre aquesta fila i aquesta altra.
Però què passa? Que han suprimit passadissos. I, per tant, menys gent tindrà el passadís. És veritat que són més amples perquè per legislació havien de ser més amples, les escales. Si abans ja era complicat allò d'aguantar els plastes que marxaven 5 minuts abans d'acabar el partit ara i et tapaven el gol. No, ara hi ha 40 seients del tirón. Ostres. 40 Però, escolta'm, el problema no és el del tirón. costat, són els de davant. Clar. No, i els de la i els mateixa del fila, costat, que passen per perquè allà. han de passar per llavors, davant. si és prou estret i tu no pots Perdona aixecar un moment, allà. però si els de davant els tens més endavant poden passar millor. Ja no, però això no. Ja no passava abans, no passarà ara. No. Bueno, faran més espai. Doncs a mi em va sorprendre perquè hi ha 40 de tirada, Escolta'm una cosa, tu no siguis tan així, eh? No, és que és horrorós, No, això. bueno, Jo és que és a més igual. estic allà a És la igual. segona graderia i d'aquí saludo aquell senyor que fot 1,90 m i que té 70 anys. Però a mi em va passar a un partit de Champions i va ser a l'Olímpic amb el meu fill, que tenia ganes d'anar al bany, el meu fill, i no es trobava molt bé, i a la segona vegada que vaig passar, el sentat... Dic, escolti'm, quin problema hi ha? I se'm va rebotar, i vaig, de veritat... I després el meu fill no volia tornar-ho, va dir, doncs acabem Ara no de veure... tornem, no? Busquem un altre seient. I tant que tornem. I escolta'm, es van veure, heu pogut veure Perdona les un moment, famoses deixa- llotges, aquestes que diuen... Això, Mireia, vas veure les llotges? No, jo no. I els- Vosaltres us vau fixar? No. No, jo m'hi vaig ficar... O sigui, jo vaig anar allà en plan Sherlock Holmes, saps? Que dic, d'aquí res em fan fora. I no les vaig poder localitzar. No Jo pot ser que tampoc. estiguin a la part de premsa on tot teniu a la Clar, però cabina? tan a dalt no es Tan a pot dalt, anar. ja. No es pot Sí. anar. Molt bé. Mireia, et deixem marxar perquè la Mireia ara té, la Mireia pobra... No. Tu riu ara que pots. Ara, la Mireia té una cosa que és d'aquelles que s'odien tant. Mira, se'n va a un lloc, que ho he dit abans, com a excusa perquè els nens no vagin al col·le. Dentista. Què t'han de treure? Doncs un senyor que salt del seny, que m'està tocant aquí la moral. Però, escolta'm, però el tens a dins que no es veu o es veu? No, el tinc super fora. Ara ja he passat tot el mal. Ara que ja he passat tot el mal i ara estaria a la mar de tranquil·la, ara me'l volen treure, tu. Vaja. Dos dies. Però avui en Perdona. dia ja no fa mal al dentista. No, que va, no, que salt del seny, no. Però posen aquelles injeccions que Se't t'ho fot un- dormen tot. se't fot una cara A mi hàmster. m'emprenya més aquell soroll de... Què dius? Ostres, tu, prou! Mireia, una abraçada. I una altra per I moltes vosaltres. gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies, A vosaltres, Mireia. Que vagi bé, Adéu. a veure si podem veure aviat. Què te'n passa al dentista? Mira, Se'n va al dentista. té una trucada important, eh? Bé, A veure, després ens ha d'explicar què ha passat aquí, eh? En qualsevol cas, està bé que el Barça ja com a mínim ja tinguem una casa, tinguem Sí. un referent. Ara quan és previsible que es pugui jugar? Ara, aquesta setmana pot ser important perquè la setmana passada ja es va entregar tota la paperassa pel que sabem a RAC1 i aquesta setmana, si tot va bé i tot està bé en termes de seguretat i de construcció, pot ser que a finals d'aquesta setmana l'Ajuntament doni bones notícies al Barça. Com a molt seria la setmana que ve. La setmana que ve s'hauria de tenir la llicència de primera ocupació de la zona de lateral. I això vol dir ja que el Barça ja podria obrir amb 45.000 persones per jugar-hi partits, que és el que va dir Però el club. només lateral? Sí, ara el següent pas és... Ara hem obert tribuna i gol sud. Sí? El següent pas és que li donin l'ok per obrir la zona de I lateral. quedaria gol nord encara. Quedaria gol nord, que això ja ens aniríem a desembre-gener per obrir. Però quan li donin la llicència de lateral, que això, insisteixo, pot ser a finals d'aquesta setmana, a principis de la vinent, el Barça ja pot acollir-hi partits amb I fins i 45.000 tot em persones. sembla que de la Champions també, no deien, o què? Bé, això ho vam avançar a RAC1 fa mesos i ens van tractar de bojos i l'altre dia a la Porta ho va confirmar, que estan en negociacions amb la UEFA per poder canviar d'estadi a mitja lligueta. Per tant, sí, el Barça podria jugar contra l'Eintracht de Frankfurt el 9 de desembre amb 45.000 persones al Camp Nou. Jo crec que arribem molt justos pel 22 amb l'Atlètic Club, perquè s'ha de muntar tota l'operativa de partit, vendre entrades, seguretat, logística, però de cara al 29 de novembre, que és el Barça Alavés, que a més és el dia del 126è aniversari, aquell dia podrien obrir el Camp Nou i jugar-hi el primer partit amb 45.000 persones. Home, a més a més. Estaria molt bé. Un any després del que van dir, perquè van dir que obririen pel 125 aniversari, però bé, està bé. Però almenys que ho facin coincidir amb el dia. Sí. Posa'm una sintonia d'atenció. Ai. Serà tensió, però heu d'imaginar que és sintonia enigmàtica. Ja va bé perquè és que no sabem què ha passat. Les darreres hores no sabem què ha passat. Leo Messi és sorprès amb un retorn inesperat al Camp Nou 4 anys després de deixar el Barça. Estem veient les imatges de Leo Messi al Camp Nou, que passava per allà i va dir «Oye, ábreme un moment el chiringuito». Això ho ha publicat aquest matí. Aquest matí, sí, a les 11 o així. El jugador argentí ha penjat a Instagram 6 fotografies en què se'l veu visitant les obres de l'estadi. I clama en aquestes fotografies «Ahir vaig tornar a un lloc que trobo a faltar amb l'ànima, un lloc on vaig ser immensament feliç», i escriu també
tant de bo pugui tornar i no només per acomiadar-me com a jugador. Com no vaig poder fer-ho, afegeix. Aquí hi ha un missatge, anava a dir subliminal, no? Hi ha un missatge descarat. Directe. Mira, el gran Roger Saperes, company, bé, és el subdirector del Tu diràs a RAC1, ha fet algunes trucades a l'entorn de Messi i... Aquí, ara. Si vols, sí. jo, com que ho ha fet el Roger, el cito a ell... Posa'm catxondo l'eix! Sí. No, és que a més és una mica contradictori el que explicaré ara, perquè bé, des de l'entorn de Messi ens han dit que es va fer sense que ningú del club ho sabés i que no explicaran com va aconseguir entrar dins del recinte. No, en sèrio? Leo Messi, sí. Que la foto es fa ahir a la nit, o sigui, això és ahir a la nit, aquí a Barcelona. Aprofitant que el Barça estava allà... Ell arriba amb l'Argentina perquè se n'han d'anar a Alacant a jugar un amistós ara. Ara juguen d'aquí 4 dies un amistós a Alacant. I després se'n van a Angola a jugar un altre amistós. Doncs això, de camí a Alacant paren a Barcelona, tota la delegació de l'Argentina, i ell diu, escolta'm, me'n vaig a veure el Camp Nou. I ahir a la nit, doncs això, aconsegueix entrar a l'estadi i es fa una fotografia. Que no té res més que això, que ell s'estima molt al Barça, que ja ho ha dit moltes vegades, però que no és cap missatge amb segones. Home, a veure. Quin orgull, que el Perdona un millor moment. jugador de tots els temps Dit vingui això, a veure el Camp Nou. Escolta'm, Dit això, espera, que t'acabo. Dit Oi, això, oi, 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 oi. el club, ara fa uns minuts, ha enviat un missatge que diu Messi es va personar ahir al Camp Nou i va sol·licitar permís per accedir a l'estadi al personal de seguretat de l'IMAC, que treballava ahir a la nit. L'IMAC va traslladar la consulta al club ahir a la nit i el club va dir que no hi havia cap inconvenient perquè entrés un moment a fer-se una foto. Messi serà sempre benvingut a casa seva. Llavors el club s'ha volgut posar... El club S'ha volgut posar la medalla. Bueno, ha volgut sortir al pas de dir, escolta... Que han de dir alguna cosa, sí, no? ho vam saber per l'IMAC perquè Messi li va preguntar al tio de seguretat de l'IMAC ahir a la nit, soy Leo Messi, ¿puedo entrar? Clar, Jo crec que no cal que digui el seu nom, Concha tu Tu madre. ets el tio de seguretat i què li dius? Home, no ho sé. Com? Ensenya'm el DNI, no me lo creo, no? Sí, ara no et flipis tu i vaig aquest vespre i digues truca al club a veure què passa. Hosti, boníssim, però clar, dius que no hi ha més, però és que jo crec que hi ha molt. Ahir vaig tornar a un lloc que trobo a faltar amb l'ànima, un lloc on vaig ser immensament feliç. Escriu, fins aquí tot bé, Sí. però ara, tant de bo pugui tornar i no només per acomiadar-me com a jugador, com no vaig poder fer-ho. Què vols dir? Que li agradaria tornar a jugar al Barça? Home, Sí. tant de bo. Hòstia, jo és que el Bueno, meu, i- el tant meu de bo. somni humit és No, que jugar, vingui... jugar no. Perdona, tu vas veure el partit de l'altre O dia? entrenar. Però és la MLS. Però és igual. Però escolta'm, el Lewandowski quants anys té? 37? I mig? Quants anys en té Messi? Sincerament, crec Quants que... anys té Messi ara? Ara 38. Hòstia, i és el millor jugador de tots Però els temps. si torna... Que se sap contemporitzar. Si torna i algun dia camina i el Barça perd, encara el criticarem. No, deixem el record on el tenim. Ostres, és jo un crec que record Messi pot meravellós. donar unes faltes, ell només xutant faltes. Ell no És va que- dir l'altre dia en un congrés a Miami que està estudiant per fer empresa o alguna cosa així? Doncs Català, està estudiant català. Sí, també. Que torni per fer de secretari tècnic. A bones hores. O que, Bueno, els seus fills parlen català, no, poca conya. clar. que torni com a, jo què sé, el tio de relacions institucionals, que estigui allà, o que faci de secretari tècnic, o que ajudi d'alguna manera a formar jugadors, que els ensenyi el seu talent, que torni al club fent això, m'agradaria a mi. Leo Messi tornarà al Barça d'alguna o altra manera. Sí, home, sí. Jo No? crec que sí. I se li ha de fotre un homenatge quan el Camp Nou estigui acabat el 2027 o el 2028, que ell té contracte fins l'Inter de Miami. Vull dir, quan ell es retiri, se li ha de fotre un homenatge com Déu mana. I no sé si posar-li Spotify Camp Nou Leo Messi o alguna cosa així. Home, doncs no estaria malament. O una estàtua allà, no? Alguna cosa se li ha de fer a Leo Algo. Messi. Home, és que Algo més que un homenatge. El millor jugador de tots els temps i que ha donat tant al Barça... Aquest home seguirà venent samarretes, amb Messi. Vull dir, Segur. Messi és Sí. com un Pelé, és com un Maradona, vull dir, són gent que la seva ombra és tan allargada que, vull dir, sempre tindrem el nostre cor. M'ha marxat l'Aina Sardà, que no sé... Jo pensava que estava amb alguna notícia de darrera hora, que aquí és l'avantatge de tenir un programa en directe. Sí. Compte. Pot ser. Per això, que l'atenció... No treguis la música De d'atenció. tota manera, si és una notícia d'última hora, que li doni la versió resumida, m'entens o no? Fot una hora que ha sortit de l'estudi i a veure què passa. Bé, hi ha un mes i et deixaré marxar, Aleix. Tranquil. Mira, ja està aquí, veus? Que sigui una gran notícia, eh? No!
Ostres, estàvem aquí tots nerviosos per veure si t'havien trucat. Què dius? Que M'havien trucat, no, que seré la futura presidenta del Barça i... No, del Camp Nou, de les Ara diràs, noves es obres confirma del que Camp Nou. el Messi que hi havia al mig del camp era de Porispan, no? No, es confirma que he begut oli, el meu fill ha caigut cap enrere i hi ha un Ostres. protocol al col·le, Oi, però clar, oi. no, ara riurem perquè no passarà res i no passa res, però clar, que en un mes se m'emportin el meu fill 2 cops amb ambulància, o sigui, no. És que en sèrio, S'acaben vull dir... d'emportar el teu fill? Ara mateix? Amb ambulància? Sí. Què s'ha fet? Marxa, si has de marxar. No, està la meva exsogra anant cap allà i jo vull dir, trigarem el mateix. I amb ens trobarem- l'exsogra? Vés cap allà. No, que tinc coses importants que parlar i per això he pogut parlar amb el meu fill, que ens entenem, ell i jo, en l'idioma, com estàs, Però està bé, que és Luqui? important. Que està bé, que sàpigues està bé. que has de marxar. Que... Perfecte. Ja veieu que la vida és un col·laborat benvingut. Sí. M'anima molt, gràcies. Tranquil. Tu quan arribes de matinada, a la criatura Pau dorm o és d'aquells que fot guerra... No, ens està dormint prou bé. Molt bé. Sí? Bueno, millor. Bueno, però això de patir no pateix, que són els primers 45 anys. Val, perfecte. Sí, anava a dir, perquè tu i jo fem competicions d'ostres, que s'ha trencat ara el teu, on està, què el meu porta també. enguixat. Per això El et meu dic que- setè del forfait de temporada de l'hospital. Per això et dic que és que estem aquí fent una I a competició més, ben com maca. que no et tempta la sort amb aquella moto que va, pobre nano... No, o sigui, Que es el fot veus allà. unes santes... Bé, és igual. Va, Pobre, s'està quedant blanc, l'Aleix, perquè No. veu el que li Està passarà. pensant, Bueno, per cert, ens ha explicat M'estaven explicant coses i per això estava llegint el mòbil. ens ha explicat que li van dir en l'entorn dels Saperes gent vinculada a Leo Messi, com va entrar al camp i tot. Ho ha explicat tot ara. Sí. Quan acabi aquest podcast, Sí? te'l Torna a reprodueixes. Perfecte, m'encanta. Te'l reprodueixes. Per cert, sintonia amb el rotllo una altra vegada. Apa. Canviem de tema. Després de l'empat a Bruges, alguns jugadors van deixar caure que el seu malestar amb la defensa tan avançada doncs era molt palès. Koundé va dir que si arrisquem ho hem de fer coordinats. Qui ha dit? Lamine Qui és? Yamal va remarcar que falta controlar millor la pèrdua. A més, Thierry Henry va criticar que així l'equip s'exposa massa i que és impossible competir a Europa amb aquesta proposta. Tot plegat, arriba a veure el debat dins del vestidor de mantenir el pla o ajustar-lo. Bé, una crítica. Un risc que va explicar el seu dia Pep Guardiola també, que amb aquesta defensa avançada doncs, que es podrien trobar amb problemes que sembla que s'han trobat i que va quedar molt visible el dia del Bruges. No sé si hem de passar pàgina d'això. És que a mi, de debò, ja em queda lluny. Vull dir, havent tingut un partit ahir, havent vist com van jugar, havent No, però és vist que la setmana que ve ens hi podem tornar a com trobar, s'ha reajustat. No, o sigui, per mi la gran diferència, i abans sap greu, perquè sempre tornem, perquè som vasos comunicants, a parlar del Real Madrid. Per mi el Barça té una base, sap el que vol jugar, té jugadors de futur i, evidentment, ha d'anar reajustant. I, evidentment, el futbol va evolucionant i et van coneixent i et van posant complicacions. Vull dir, és viu el futbol i, per tant, has d'estar espavilat i has d'anar veient que si alguna cosa no acaba d'engranar-se, l'has de tornar a ajustar. Però nosaltres tenim els ingredients per fer-ho. Que et poden passar coses com a Bruges? Sí, però i què li ha passat al Madrid a Anfield? Vull dir, i allò és un problema, perquè allà dius, i què fas al Madrid? Jo crec que quan vinguin equips grans el Barça ha de vigilar una mica. I ahir a Vigo, a la segona part, que tira uns metres més enrere, crec que és com una cosa de seguretat, de dir, val, anem una mica més enrere i a veure si així no tenim tants metres a l'esquena de Chesney. Quan hi hagi Joan Garcia crec que serà diferent, perquè tens una seguretat més grossa a la porteria, Sí, no? senyor. És que a mi em passa una mica com a tu, això de que si hi ha el Chesney potser s'ha de vigilar què fa la defensa. Però és que, per exemple, el Barça de mitjana 60 pilotes recuperades i ahir va recuperar 76, que això també crec que és molt important perquè la defensa es comença a dalt, no? Sí, La pressió, la pressió alta, i llavors, ostres, ahir veure el Lamine, veure fins i tot el que deies, el Rashford, que el Rashford, hòstia, no havia pressionat en cap partit. Es van implicar molt tots. Passa Tots, que oi? també és veritat que és tot una mica, vull dir, quan torni Rafinha, si Lewandowski està en forma, si Lamine s'hi posa, tots pressionaran millor, el rival no estarà tan deslliurat per fer les passades ràpides i que t'entrin de segona línia pel fora de joc, i després has de consolidar una defensa que s'entenguin amb la mirada, amb un gest, no? I potser ha de ser Eric Araujo, Covarsí i Valde, o potser ha de ser Koundé si recupera la seva millor versió, però jo crec que tot ha d'anar trobant el seu encaix, perquè el Barça encara no... Aquest any no l'hem vist ben engrasat, no? No funcionava com un però la segona rellotge. part sí que vam tenir aquells moments de dir, ostres, Ha de ser el camí.
Ha de ser el camí, això que vam dir a la Estava segona. aquella tranquil·litat. És que tothom de dir, destaca la primera part perquè va ser emocionant, perquè van haver gols, però per mi, diguéssim, la bona praxis va venir a la segona part. A mi i hi va haver un relax, no? futbol... No, hi va haver un futbol que em va agradar Control, molt. molt control. Vull dir, control, possessió... No, però vull dir, el relax des de casa, des del sofà, que dius, ostres, que bé que ho estem fent, no? Totalment. Perquè, a més, el Celta estava amb un desgast físic, perquè, clar, el Barça, vulguis que no, aquest tipus de defensa també fa una exigència al contrari. I mentalment i físicament t'esgota per seguir la pilota. Que això és el que li ha passat al Barça molts cops aquesta temporada, de dir, hòstia, no juguen bé, no fan res. Bueno, perquè vas darrere la pilota, perquè no pressionaves bé, no? Deixeu-me que us expliqui una cosa. La setmana passada, cada setmana, en aquest programa de la taverna del Barça, a l'Eix, parlem amb una penya d'arreu del món del Barça. Ah, que bé. D'acord? I hem estat a molts llocs. A Texas molts cops. A Texas hi ha penyes del Barça per tot arreu. Sí. És brutal, lo de Texas. Hasta la I a mi em va sorprendre molt lo de la setmana passada a Tunísia, que es cantaven en català, tu. Aquí. Sí. La setmana passada vam estar amb la penya de Tunísia, que cantaven en català, malgrat parlaven el castellà com podien, però cantaven cançons del Barça en català. Però és que el bo del tema és que el noi ens va explicar que una gent catalans van anar a la penya de Tunísia a veure el partit del Barça, un partit del Barça, i com van acabar a casa d'ell, Els va convidar. Sí, els va convidar del president, a menjar. un tio que era un catxon, els va convidar a menjar a casa seva i tal i qual. Doncs bé, abans d'ahir ens van escriure els que van estar a casa... Els que van estar a casa d'aquest de la penya ho van veure a Sí, que Instagram. no va ser un farol, eh? No. Aquests Instagram, a veure, no sé que siguin cosins d'aquest i que està fotent aquí a la veïna, però no. Ens van explicar que els havia convidat el president de la penya de Tunís i que els hi va fer molta gràcia veure. Bueno, igual els va ser el culpable de que prenguessin els himnes, no? I que els hi fes la transcripció de les cançons. Sí, però això ja és un altre capítol. Deixeu-me que anem a una altra penya. Avui, al Quina Penya, ens anem fins a França per descobrir la penya barcelonista del Gabriel López Solà de Saint-Juery. Ho he dit bé? Juery? Suposo, no en tinc idea de francès, la veritat. Una penya fundada el 2008, reconeguda pel club el 2009 i que tenen com a padrins, atenció, Ludovic Juli i Andrés Iniesta. Toma! Sí. Anem a parlar amb el Miguel Cuevas. Miguel, què tal? Com estàs? Hola, ¿qué tal? Com ¿Qué se tal va? todos? Com se va? Ça va très bien, et vous? Ça va très bien. Escolta'm, no sé, entens el català o no? Lo entiendo un poco, pero mejor en castellano. Molt bé. por favor. ¿Cómo se pronuncia el pueblo? ¿Saint-Jury? Saint-Juéry. Mira, Igual, sí, ni una letra, ¿eh? Muy bien. Oye, de entrada, ¿estáis más tranquilos después del partido del fin de semana? Sí, estamos más tranquilos, hemos marcado goles, no hemos encajado tantos goles y bueno, sí, más tranquilo. Y recortamos distancia con el Madrid, así que muy bien. Muy bien. Oye, ¿tú eres de los que justifica todo lo que hace Lamine Yamal porque tiene 18 años? Personalmente no. Claro. No. O sea, ¿tú crees que a pesar de tener 18 años, como jugador del Barça y como líder indiscutible ahora del Barça, tiene unas responsabilidades, ¿no? Sí, correcto. Y tiene que centrarse mucho en el fútbol. Muy bien. ¿Tú eres de aquellos que estaba enterrando ya a Lewandowski o no? No. Pues eras tú el que no. Eras tú. La primera temporada fue difícil para él, pero luego o sea, no ha rendido bastante servicio y va bien. Y otra vez ayer se vio que tiene a su edad, llega a marcar muchos goles y no sale de problema. ¿Cuántos miembros sois en la peña? Nosotros somos 240 aproximadamente y estamos repartidos entre el suroeste de Francia y un poco en España. Muy bien. ¿Hay más ahí en vuestro pueblo, en Saint-Jury? ¿Hay más madridistas o más culés? Está la cosa mitad y mitad. No, que hombre, con no. Mbappé ahora en el Madrid es complicado. Pues tendremos que mandar refuerzos, ¿eh? Claro, Sí. claro. No, aquí en Francia hay bastante merengón ahora. Bastante merengón. Per Mbappé, no? Clar. Ah, clar, sí senyor. Sí, senyor. Blanc. Bueno, nosaltres també vam tenir Petit, no? Sí. Juli, Petit, Blanc, Sí, Henry. Henry. Henry és el que ens salva. I Koundé.
Hòstia, Koundé. Koundé. Ja, però si ¿Qué le tot és pasa a que es Koundé? facin del Barça per Koundé... No está muy bien Koundé esta temporada, ¿verdad? Empané Koundé aquesta temporada. Miguel... No anda muy fino, ¿eh? No. Però ja tornarà, tu. Jo crec que sí. Que Tothom tornarà. donava per enterrat també Rafinha, si al final aquests tios ressorgeixen entre les cendres. Miguel, ¿por qué Gabriel López Solá? Gabriel López Sola fue un delegado que trabajaba en la Masía y él era el tío de nuestro presidente. Ah, ¿en serio? Ah, qué bo. Y entonces, en homenaje, el presidente con un grupo de amigos fundaron la Peña y desde el 2010, creo, Andrés Iniesta es nuestro padrino. ¿Y qué hacía Gabriel López Solá en la Masía? Era delegado. Ah, muy bien. Muy Y bien. entonces, pues, como era de Albacete y Andrés Iniesta también era de Albacete, pues se ocupó de su integración mira. en la Masía. Estamos viendo ahora una foto precisamente que debe Sí, ser con Gabriel nuestro López Solá presidente y Andrés. con Andrés Iniesta, que recordamos... Bueno, és la samarreta de Stamford Bridge. Es nuestro presidente, ¿eh? Aquest és el president de Ah, la él es el Peña. presidente. Sí. És el tiet, Gabriel. Sí, correcte. Molt bé. Es el sobrino. Muy bien. Tiene un cruce de cables de familia ahora. Muy bien. Miguel, ¿dónde veis los partidos? ¿Tenéis una sede donde ver los partidos o no? Estamos buscando una sede, pero el ayuntamiento no trabajamos con el ayuntamiento y ellos no confían una sede para cada partido, cada retransmisión. Muy bien. Oye, pues gracias por atendernos y nada, supongo que el pronóstico es igual que el que tenemos nosotros, que este año el Barça lo va a ganar todo otra vez, como cada año, ¿no? Lo esperemos. Muy bien. En todo caso, muchas gracias por la invitación. No, hombre, No, gracias a tu. a ti per atendernos. Un fuerte abrazo. Ja. I Gràcies, Sílvia. Adiós. I records a la penya de Sant... Al costat de Toulouse he vist... Bé, És una bona època de l'any per anar a Toulouse, ara, eh? sí, però des del poble està allà al costat, he vist. Per què? Mira. Perquè té molts ornaments nadalencs molt macos. Ah, que bé. Té el típic tio vivo parisí. És que aquí en aquest estudi és difícil pensar en Nadal amb la calda Sí. africana que ens estàs passant a l'estudi, Sí. perquè com que es Jo estic bé, refreda... jo estic bé. Sí, si el convidat, si el que és està bé, doncs ens fotem tots, m'entens? Sí, o no? clar, però jo aquí tinc ganes de posar-me unes avellanes, camisa de flors i biquinis, saps? És que... Una corona de I l'altre flors. parlant del Nadal, saps? I les ornamentes. Queda un mes, per Nadal, mal comptat. Per res, Nadal en biquini, no passa Ja res. està, fantàstic, com cada any. Com cada any. Al final està confirmat això de Perú per Nadal o No, no? Perú es jugarà durant el 2026, perquè l'acord està tancat, l'amistós. Ah, mira. I l'altre dia deien des del Perú, i també ens van explicar, que si el Barça acaba entre els 8 primers a la Champions, i per tant no juga a la prèvia, perquè clar, si quedes del 9 al 24 has de jugar aquella fase prèvia al febrer. Que de moment... De moment estem novens. El superordenador ha dit que hi apem, que ens quedem novens. Si el Barça queda entre el top 8 i passa directament a vuitens, que és al març, al febrer anirà a Perú a jugar a l'amistós. Si no, al febrer haurà de jugar a la prèvia de Champions i no anirà Vale, a Perú. dit això, amb quins són els condicionants? És a dir, el Barça què hauria de fer? Hauria de guanyar el partit que juga a casa? El Barça- Què hauria de fer per... Mira, ha de guanyar, per anar bé, ha de guanyar els 4 partits que li queden. Ha de fer els 12 punts. Ara en té 7, més 12, 19. Amb 19 punts estàs segur al top 8. Si empates a Stamford Bridge, ja són 17 punts. Amb 17 punts jo crec que estaràs al top 8. Però llavors has d'empatar a Stamford Bridge i guanyar a l'Eintracht, a l'Slavia de Praga i al Copenhagen. Home, Que sembla factible. sobre el paper... Eintracht de Sí, Frankfurt, llavors Slavia de aquí jo Praga i crec que Copenhagen. entrarem amb el gol a baraix, el més probable. Perdona, i amb 15 entrem? No. No? L'any passat es va entrar amb 16 i jo crec que aquest any amb 16 no entraràs perquè els equips top estan fent més punts de l'1 al 8 que l'any passat. L'any passat hi havia més empats, hi havia més igualtat a la zona alta, excepte el Liverpool i el Barça, que es van destacar. Jo estic amb el Però superordenador i has crec que d'empatar. ja parem. Però has d'empatar a Stamford Bridge i guanyar els altres 3 i amb 17 punts. Hem jo crec que recuperat estaràs. la millor forma ara. Jo crec que ara estem en el camí. A veure, que va de important. conya, estalviar-te aquests partits. Bueno, aniràs al Sí, Perú, sí. si no? Ja, però bueno, faràs calaix, també et dic, Sí, 7 o 8 eh? milions. I ja Podràs t'assegures... I el Perú serà un partit, no? Sí, anar, jugar i tornar. I estan negociant fer un amistós al Marroc ara al desembre, a veure si poden, després de Villarreal.
Vinga, anem fotent partits aquí. Home, però s'han si de fer paga, calaix. a S'ha de fer calaix. Que necessites pasta. Al Marroc vas, jugues i tornes, i són 24 Home, hores. ja, Si no no, aniràs com jugar vols canviar en Lewandowski si no fem aquests partidets? No tenim... Ara no lo canvio, eh? No, jo No té, tampoc. no té cap necessitat, Però, bueno, eh? però és que quedar-se tampoc es queda de franc, eh? Ja. S'ha de pagar. Si vols seguir pagant a l'estadi, nano, vés fent partidets, eh? Per cert, et volia dir si volies quedar fins al final, perquè faltant 7 minuts ja et convido que et quedis fins Sí, jo m'agradaria quedar-me fins al final. Ja t'ho dic jo. Doncs, davant de la teva insistència, he decidit que, a veure si et vols quedar. A quina hora t'hi poses? No, al matí ja tenim algunes converses amb les 2 o 3 persones que portem la informació a Barça, la Marta Ramola, la Laia Coll, el Roger Saperas, el Damià López, i ja comencem a gestionar 4 coses. I després a les 5. A les 5. A les 5 de la tarda entrem a RAC1, fem una reunió i cap a les 6, 6 i mitja ja anem als ordinadors i comencem a redactar, a trucar i a preparar les coses per... I per començar a les 10, no? 10:30. 10:30. 10:30. Per exemple, 10:30 però avui Déu-n'hi-do. ja saps amb què obriràs? Home, sí, Messi, home. no? Sí. No. Sí, sí. Messi. Avui obrirà... Sí. Avui ha anat un podcast que t'hi cagues. Sí. No, però avui venen el Santinolla i l'Antoni Bassas, que m'agrada molt començar els dilluns amb ell. I Home. fem una mica del dia després, no? Aquella primera mitja hora de 10 i mitja a 11 amb ells dos, que són veus molt autoritzades. Parlarem de Messi, del Celta-Barça. I després, a partir de les 11, que arrenca la tertúlia, estem treballant alguna info per obrir el programa. Ui, això ha sonat exclusiva, eh? Bueno, sí, no serà, Sí, no sí. serà allò parent rotatives, però sí que estem treballant alguna informació relacionada amb l'Spotify Camp Nou, amb el retorn a l'estadi, amb les eleccions al Barça, que ja aquest 2026 ha d'haver-hi eleccions, alguna cosa intentarem explicar. Clar, que no hi ha data, no? Xan. Encara no tenim data fixa, per entendre. No tenim data fixa, per estatuts s'han de convocar L'abril, no? entre el març i el juny, les poden convocar quan vulguin, entre el març i el juny. Però pintava l'abril, deien. Sí, pel que sabem, la Porta no se la jugarà a convocar-les al maig o al juny, perquè llavors dependrà dels títols. Si va molt bé, guanyaries, però si va molt malament pot ser que palmis les eleccions. Clar. I ho has llavors de dir 3 mesos abans. Sí, llavors segurament aniran al març o a l'abril, segurament, sí. Bé, estarem pendents d'això. Per cert, Leo Messi, ho estava dient abans l'Oriol, però era un tema recurrent. Leo Messi ha tornat a brillar amb l'Inter de Miami, anotant 2 gols i repartint 2 assistències a la golejada davant del Nashville, que assegura el pas a les semifinals de la conferència MLS. Sí. Sense Suárez, l'equip de Mascherano mostra que és un ferm candidat al títol. Està com una segona joventut, Leo Messi, Passa no? que ara les semis és a partit únic, la final és a partit únic, la final de conferència, perquè això també és com la NBA, i després hi ha la gran final, amb els de l'altra conferència, també a partit únic. Vull dir, ara, amb 3 partits s'ha de jugar el títol, el tio. I avui Però és, a nivell de show és Està super brutal. emocionant, Sí. O sigui, allà ho rebenten, Avui s'ha Clar, picat amb clar. un jugador del Nashville i li ha fotut 2 canyos. Li ha dit, no, 2. No, és que l'altre... Però al mateix tio, li ha fet pum, una, i l'altra se l'ha quedat mirant, i a la jugada següent, pum, un altre cany. Durant És el que, de partit aquest veritat, cap de és setmana brutal. també em va fotre un de canyo impressionant. És que és molt bo. És brutal, és brutal. Que Sí, sí. és brutal. El Per Messi cert, és i el algo- partit que és a partit únic, a quin camp es juga? Com que l'Inter Miami va quedar molt amunt a la Lliga, ara les semis és a casa, però a la final de conferència segurament, si passa a Filadèlfia, haurien d'anar a Filadèlfia, perquè Filadèlfia va quedar primer a la Lliga regular i Inter Miami segon. O sigui, ho fan segons la classificació. Sí, sí. El que està més amunt té dret a que juguin Però a casa. ara les semis les juguen a casa, perquè ells van quedar segons, i l'altra semi juga a Filadèlfia contra no sé qui. I si passa, que és el més lògic, la final de conferència és Inter Miami i Filadèlfia, jugarien a Filadèlfia. Boníssim. I el que fa una mica de por és en Suárez, que sembla, aquest sí que sembla jo el cunyado que vuelve por Navidad, perquè, pobret, està inflat, tot i que ahir vaig veure, durant el partit van enfocar-lo, mentre celebrava un dels gols del Messi, i semblava que s'havia privat una mica, però és allò que dius... T'he de dir que m'ha camp- sorprès que s'hagin retirat abans Alba i Busquets que Suárez i Messi. Suárez. És que encara estan jugant. Sí. Bueno, igual ha fet la dieta Bustamante, aquest, no? No ho sé, però... Quina és? La del cucurutxo? Bueno, però el Bustamante ara torna a estar prim. Ah, sí? No, per això t'ho dic. Ah, vale, anava a dir. Està prim, Molt fibrat, bé, sí, està... sí, sí. Bueno, t'he de dir que Bustamante és sorprenent perquè és un yo-yo, o sigui, passa d'extrems als alts. No, però, escolta, si ell de salut està bé, a mi... Vull Bueno, dir... que acabem parlant de Bustamante, aquest programa no diu molt de nosaltres. Bé, l'hem comparat amb Luis Suárez. No, està clar, està clar. El Barça femení, per cert, després de la setmana passada, van dir, mira, fins aquí hem arribat, ha agafat el Deportivo de Corunya i l'ha esquilat de dalt a baix. N'hi va fotre 8. I van disfrutar com unes animals. I aquest dissabte
Barça-Madrid a Montjuïc, eh? Sí, senyor. Vull dir que va molt bé que això sigui en la prèvia del Clàssic. Veu veure el partit o no, el femení? Sí, una mica, una estona, sí. La veritat és que quan s'hi posen, hòstia, no tenen rival. L'altre dia va ser un accident allà al camp de la Reial Societat. Però també es van tancar darrere... Sí. I també en tenen moltes de lesionades, de jugadores. Sí, que sobretot això al davant, també- no tenen davanteres, Sí, sí, no? Pallor, Nazaré, Parayuelo, estan totes les davanteres lesionades, Sí. tu. Bueno, Sí, a veure, sí. Jo ja ho vaig aquest dir dimecres hi ha aquí. Champions i després dissabte el Clàssic. Jo ja us vaig dir la setmana passada que va semblar un sotrac. Sí, que no te l'esperes, sí, però això passa, als grans clubs els hi passa, i de tant en tant, davant d'una setmana, que ara sí que és important, ja va bé. Perquè així et diu, Sí. veus que no Però la Lliga no té et pots color. relaxar. La Lliga femenina no té color. Si guanyen no aquest s'hi dissabte posa al el Madrid, si guanyen aquest dissabte al Madrid, torna a estar Tot i que feta. el Madrid, per fi, ja comença a ser un equip, perquè és que si no, és que no era ni rival abans. Però és que el Florentino no s'ho creu, això. No, clar que no. No s'ho creu. Perdoneu, i abans d'acabar, deixeu-me treure aquí de la cirereta del pastís amb Vinícius. És que necessito dir alguna cosa de Vinícius en aquest programa perquè tinc de buidar el pap. Premi a Sòcrates, no? És important dir sí, això. exacte. És que, clar, la credibilitat d'aquest país Clar, és això. Vinícius va demanar perdó per com va marxar i en el partit que va ser, que el van la suplència... Que el van canviar contra el Barça aquell contra dia, el Barça, sí. va demanar, i semblava que optaria per les bones maneres. Doncs no. Vinícius torna a encendre Vallecas amb gestos a l'afició i un comentari a Álvaro García fora de lloc. O sigui que aquest tio s'ha quedat... Vas veure el que els hi va dir al públic de Sí, Vallecas? espera que ho tinc aquí. L'insultaven i els hi deia... Malísimo. No, perdona. Habéis pagado para Pagaron para verme. Sí, pero si pagáis para verme, els hi deia. ¿Por qué me silbáis? Si pagáis para verme. Pagáis para verme. Però no entès res, perquè a Vallecas no van a veure-la ell, van a veure el Rayo. No, Més a Vallecas. Ah, més a Vallecas. Però jo, aquest tio crec que té un problema realment. No, el té de veritat. Sí, sí. Sí, aquest tio, és que cada vegada la seva pròpia afició l'està odiant pel que està fent. Perquè crea tírria. És un personatge Però és que Però és que crea tírria al propi vestidor. Crea Clar, tírria. perquè a més és zero company, perquè juga només per ell, perquè a més ja no és tant com el que semblava, però a més és que és una mofa entre el balón de playa i de debò que van donar-li el premi Sòcrates en aquest senyor. Saps? Per No, la lluita. I escolta'm, i una cosa que per la també... lluita contra el racisme, contra el Sí, racisme i les deixem bones aquí, coneixes. Quan ha sortit que el més castigat a nivell racisme és Lamin Yamal. Yamal. Cada dia te quiero más. No, però és veritat. Ja ho sortia- diràs. sortia a l'observatori... Ara tampoc ho saps dir, eh? Lamin Yamal, tios, és que és Ho molt deixem, heavy. ho deixem. No, és brutal. Ho deixem aquí. Aleix, moltíssimes gràcies A vosaltres. per haver vingut Ha estat molt convidat divertit avui i m'ho he passat molt bé. a Moltes la taverna gràcies. al Visca la Barça. taverna al Barça. Que vagi molt bé i que ho seguiu fent tan bé com esteu fent ara, que prova d'això és els lideratges que esteu aconseguint, i és que potser d'altres coses no en sabreu, però de ràdio en sabeu molt. Moltes gràcies. Enhorabona, de Vosaltres veritat. també i tu també. Gràcies. Que també fa uns quants anys que t'hi Gràcies, dediques. guapo. Cora, gràcies. Moltes gràcies, I Badó. gràcies a Oriol Clavell. Bona setmana. Me'n vaig a buscar el meu I fill. Aina Ja Sardà. us explico com acaba la cosa. Família, la taverna del Barça torna dilluns que ve. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Una abraçada.